Avui comencem el programa parlant, entre d'altres qüestions, d'això, de ser diferents i que no ens faci vergonya demostrar-ho. La diferència és una de les idees que pensen i repensen els filòsofs. I per què us parlem de filòsofs avui? Doncs perquè volem celebrar el Dia de la Filosofia, que serà demà. Comença a ballar sola. Sí, no té gens de vergonya. Té un moment. Si ara hi hagués una altra persona que també comencés a ballar, ja també seria normal, perquè... Serien dos i cada cop jo crec que s'aniria apuntant més. Poc o molt, tots som diferents. Tu veure dues persones iguals, dius, que estrany, no?, que fan el mateix. Si tu fas el que fan els altres, seria com estar perdut per dins, també, perquè... No fas el que vols, fas el que l'altre vol. Que a vegades, si estàs perdut, pues, a vegades t'enfades i et sents malament, però si també t'ajuda d'alguna manera, perquè és com si tornessis a començar de zero i poder rectificar els errors que has fet. Si et fas moltes preguntes, aconsegueixes moltes respostes i això et serveix per tot. Perquè pots conèixer dels altres i també et pots conèixer tu mateix com ets per dins, què t'agrada i què vols fer. I a mi m'agrada bastant fer filosofia perquè és com fer-se preguntes i aquestes preguntes poden sortir més preguntes i les preguntes més preguntes. I investigar sempre les preguntes i a vegades respondre-les. Entre tots, al final acabem trobant diferents solucions. I així ens reflexiones més sobre tot el món on vivim.